Hola i benvinguts a Dijous Notícies. Així ens acostarem l'actualitat local dels últims dies. Comencem l'informatiu contant-los que el Pla de Cooperació Municipal impulsat per la Generalitat i la Diputació de València deixaran en la Pobla més de 400.000 euros per a inversions. L'Ajuntament de la Pobla de Vallbona ingressarà 404.000 euros del Pla de Fons de Finançament de les entitats locals. Es tracta d'un pla impulsat per la Generalitat Valenciana que ha aportat 202.000 euros, però que també ha estat cofinanciat per la Diputació de València, que aportarà la mateixa quantitat, doblant així la xifra final. Una bona notícia per als consistoris, ja que els municipis valencians deixen de ser els únics que no comptaven amb un fons de finançament autonòmic. La veritat és que estem d'enhorabona perquè som per fi, érem l'última comunitat autònoma que quedava sense tindre un fons de finançament local i enguany se posa en marxa i a la Pobla en concret li corresponen 202.000 euros, que en aquest cas la Diputació dobla els diners que posa la Generalitat, per tant seran 202.000 de la Generalitat més 202.000 de la Diputació, un total de 404.000 euros per a la Pobla de Vallbona. Els diners suposen un important ingrés en les arques municipals, no només per la quantia, sinó també per tractar-se d'una ajuda no finalista. Això permetrà, a diferència d'altres programes lligats a inversions financerament sostenibles, destinar els diners a aquelles partides que es consideren més necessàries, tant en inversions com en despesa corrent. I l'avantatge que suposa aquesta quantitat respecte a altres possibles subvencions que es donen és que la pots destinar al que vulguis, no necessàriament a inversions financerament sostenibles, sinó qualsevol necessitat de serveis o de manteniment que puga sorgir al llarg de l'any. A més, es tracta d'un finançament que es consolida en el temps i que suposarà un ingrés fix cada any en els comptes municipals, el que permetrà incorporar-lo en la previsió de pressupostos. A més, cada municipi rep un fix al qual se li suma una quantitat en funció del nombre d'habitants, i és que des del govern autonòmic s'han volgut marcar criteris objectius a l'hora de distribuir les ajudes. És molt important perquè van a ser uns recursos amb els quals a partir d'ara anem a comptar. No és una subvenció puntual que es dona enguany, sinó que al llarg dels successius anys vindrà com a mínim la mateixa quantitat que enguany s'ha calculat en base sobretot al número d'habitants. El Pla del Fons de Finançament de les entitats locals està impulsat per la Generalitat Valenciana i també cofinanciat per les Diputacions de València i Castelló, el que possibilitarà que els municipis d'aquestes dues províncies reben el doble de diners. És important també que les diputacions subscriguen aquest acord. La Diputació de València i la de Castelló s'han sumat, la Diputació d'Alacant ha preferit no aportar diners. Com que és el primer any que s'ha rebut aquest ingrés, encara no s'ha decidit en què es va invertir i seran les necessitats que vagin sorgint al llarg de l'any les que marquen les inversions que es realitzaran. Canviem de tema, i és que la pròxima setmana començarà el període de selecció dels aprenents que participaran en el projecte de formació dual a Alemanya. A continuació els contem tots els detalls. La Pobla acollirà el procés de selecció de 7 places per a la formació dual a Alemanya. A partir del pròxim 14 de març comença el període de selecció dels aprenents que participaran en aquest projecte. Un procés que s'inicia gràcies a l'acord directe que l'Ajuntament de la Pobla manté amb la Cambra d'Indústria i Comerç i la Cambra d'Artesans de Magdeburg. El procés comportarà la selecció de fins a 7 joves, als quals se'ls impartirà un curs intensiu d'alemany en la Pobla i que durarà 4 mesos, que es permetrà obtenir una titulació B1. Els que superen l'examen passaran a cursar la formació dual a Alemanya. Les classes començaran el 25 de març i duraran fins a finals de juliol. Les especialitats oferides són administratiu especialitzat en sistemes de tecnologia informàtica, mecànic fresador i conductor professional i cuidador de persones majors. Entre els requisits cal tindre entre 18 i 28 anys, la titulació mínima de l'ESO i nacionalitat d'algun país membre de la Unió Europea. Com a protocol de benvinguda, als participants se'ls facilitarà el lloguer d'un habitatge en les millors condicions econòmiques i d'ubicació possibles i se'ls farà acompanyament per a tramitar les qüestions burocràtiques com empadronament o gestions bancàries. A més, la Cambra de Comerç de Magdeburg assumirà el cost del viatge a Alemanya d'anada i, en cas de no acabar la formació, de tornada. Els alumnes que participen tindran durant el període de formació un vol anual pagat per l'empresa dins el període de vacances escolars. També la Pobla disposa d'una persona alemanya per ajudar a tots els participants en els diferents programes de formació dual que s'han realitzat en els últims anys. Enguany, el govern alemany no participarà en el projecte europeu MobiPro
pel que des de la Cambra d'Indústria i Comerç i la d'Artesans de Magdeburg s'ha decidit impulsar de manera directa esta iniciativa. Davant la bona resposta de l'última convocatòria realitzada en la Pobla en 2017, on van participar una trentena de joves, la Cambra d'Indústria i Comerç i la Pobla han acordat fer la selecció dels participants en la formació dual al municipi. Deixem l'ocupació per contar-los que l'Ajuntament i el director general d'Obres Públiques s'han reunit per parlar de l'ampliació de la passarel·la que transcorre per dalt de la CV35 i la seva adequació pel pas de vianants i bicicletes. El director general d'Obres Públiques, Transport i Mobilitat, Carlos Domingo, va visitar la Pobla per tal de mantenir una reunió amb l'alcalde del municipi, José Vicent García, el regidor d'Urbanisme, Juan Aguilar, i tècnics de la corporació per tal de parlar sobre la plataforma que uneix el casc urbà del municipi amb les urbanitzacions de la zona nord. Es tracta concretament d'esta passarel·la que transcorre per dalt de la CV35 i que a hores d'ara comparteixen vehicles, vianants i bicicletes. És per això que des del consistori local s'ha sol·licitat a la Generalitat la construcció d'una infraestructura que permetria als veïns de la zona nord poder desplaçar-se sense necessitat d'utilitzar el cotxe. Avui ens ha invitat l'alcalde per presentar-nos una proposta d'una passarel·la que creua l'autovia de Llíria, la CV35, i la Generalitat està molt interessada en aquest tipus d'actuacions, perquè forma part de la política de la Generalitat de la mobilitat sostenible. L'alcalde José Vicent García reclama la necessitat de construir aquesta infraestructura alternativa per a vianants i bicicletes. En 2015, l'Ajuntament de la Pobla ja va realitzar el projecte per a construir una passarel·la en paral·lel a l'actual pont que creua sobre l'autovia. Es tracta d'una plataforma metàl·lica independent que permetrà augmentar la seguretat. És generar, sigui una passarel·la o una ampliació del tablero actual o compartir el tablero actual, els dos tràfics, i al final el que hem, dins de les dues o tres alternatives que hi ha, creguem, tant la Conselleria com nosaltres, que la millor és fer una passarel·la tal qual. Aleshores ja n'hi ha un projecte redactat, s'ha registrat en la Conselleria, ells han de veure que això es convertisca en una realitat, que tinga una consignació pressupostària i hauria ser en el pressupost de l'any que ve. En la visita que esta setmana ha fet el director general d'Obres Públiques, la Conselleria s'ha compromès a tractar que s'incloga aquesta infraestructura en els pressupostos de 2018. L'Ajuntament ho té molt avançat, ha redactat un projecte tècnic, hi ha disponibilitat de sòl, de terrenys, i per tant el projecte està madur perquè la Generalitat aposta per aquesta actuació que ens ha semblat molt interessant. A més, esta plataforma permetria unir el Parc Natural de la Serra Calderona amb el Parc Fluvial del Túria i convertiria a la Pobla en l'eix vertebrador i d'unió entre aquestes dues importants zones verdes de la província. A l'àmbit del medi ambient tenim una molt bona notícia, i és que ja s'està treballant en la repoblació d'una planta quasi única que tenim al nostre municipi, l'Estepa de la Pobla. Esta és l'Estepa de la Pobla, una planta molt especial, i és que és tan sols pròpia del nord d'Àfrica i al continent europeu. Només hi ha Cartagena i la que es troba al terme municipal de la nostra localitat. Esta planta és un exemplar únic que es descobria als anys 80 i han estat molts els intents d'augmentar la població. Ara hi ha una nova possibilitat per expandir aquesta espècie. Així, tècnics del Centre per a la Investigació i Experimentació Forestal i de l'Ajuntament de la Pobla es van desplaçar la passada setmana fins a la zona per a buscar els punts més favorables en què fer la replantació. A més, estan començant a treballar en un conveni entre el CIEF i l'Ajuntament per a produir més exemplars d'esta espècie. Hemos empezado una línea de colaboración de producción de planta a partir de germinación de semilla en el CIEF. Esta planta será producida en los primeros meses o las primeras semanas de edad por este centro, pero luego será donada al Ayuntamiento de la Pobla de Valbona, que mantendrá un vivero en el cual se producirán estos ejemplares. A més, en cas que els resultats d'esta nova acció siga favorable, a finals d'aquest any començaran els treballs per a repoblar la manguilla. Para finales de año del 2017 y años sucesivos se harán trabajos de refuerzo poblacional o de plantaciones, de introducción de ejemplares en el medio natural. Elegiremos diferentes emplazamientos dentro del municipio y en otros sitios aledaños que sean interesantes para albergar nuevas poblaciones de esta especie.
Esta estepa és una planta protegida al catàleg valencià de flora amenaçada i són molts els esforços que s'estan portant a terme per conservar-la i reproduir-la. D'altra banda, continuen ampliant-se els consells sectorials de participació ciutadana. Després dels esports i el de medi ambient, el següent que s'està creant és el de cultura. El passat dissabte, les associacions culturals de la Pobla van tenir una cita ineludible, i és que el Saló de Plens de l'Ajuntament de la Pobla va acollir la primera de les reunions del Consell Sectorial de Cultura, on tots els interessats van acudir per formar part d'aquest òrgan que busca la participació ciutadana, però amb un reglament intern. A través d'esta iniciativa es busca que les associacions culturals proposen projectes o idees, així com arrepleguen les impressions de la informació cultural que troben al municipi. Esta és la primera fase de la creació del Consell i encara que no s'hagi participat en la primera jornada, es pot formar part del projecte acudint a les pròximes reunions. Amb la formació d'este nou Consell Sectorial s'amplia l'oferta de participació ciutadana, que ja compta amb els Consells Sectorials d'Esport i Medi Ambient. Un jove de la Pobla passarà el pròxim curs als Estats Units gràcies a una de les beques de la Fundació Amancio Ortega. Hem parlat amb ell per saber més d'aquesta experiència. Ell és Adrián Martínez, un jove de la Pobla que ha aconseguit una de les beques Amancio Ortega per estudiar primer de batxillerat als Estats Units. Una beca que no coneixia, però que sa mare va trobar un dia, quasi per casualitat, navegant a internet. Adrián no estava massa convençut de passar la primera de les proves, però encara i tot va provar sort. La vio por internet, pues no sé, un día mirando la encontró y me dijo de apuntarme al examen que hacían en Valencia escrito y dije, bueno, voy a probar porque no creo que es difícil pasarlo, pero bueno. Y fui, lo hice, tampoco salí muy convencido y a las 2 semanas o así me llegó un correo que me habían cogido para hacer la segunda parte. Esta segona part, on li van fer un qüestionari i una entrevista personal, la va realitzar en gener, però la sorpresa majúscula arribaria quan, unes setmanes després, un correu el confirmava com a un dels joves que rebrien la beca. En enero hicimos la segunda parte y también sobre 3 semanas más tarde me publicaron unas listas en un correo y pues fui ahí a Martínez y vi mi nombre y me quedé un poco en shock. Dije, me han cogido para irme a Estados Unidos a estudiar un año. En aquest moment van estar molts els pensaments que li van passar pel cap. El primer, no sabia si acceptar la beca, però de seguida va comprendre que era una oportunitat que no podia deixar passar. Lo primero fue, no sé si voy a ir, porque 10 meses, es que son 10 meses y... Pero luego ya recapacitando dije, es que no puedo perderme la oportunidad de ir allí y tal, entonces ya, pues ya tengo decidido que me voy a ir. Els que també ho tenien molt clar des del primer moment van estar els seus pares, que el van animar a emprendre aquest important viatge. Adrián, el que dubta, és que quan estiga als Estats Units continuen de tan bon humor. Mis padres, que vaya, a ver, ahora están convencidos porque creen que también va a ser una experiencia bastante buena para mí y tal. Luego ya veremos cuando ya esté allí, pero de momento sí. Ara el que està pensant és en el que trobarà quan arribi i quines seran les primeres activitats que farà en estar en sòl americà. Pues no sé, de ver la familia, de probar la comida de allí y no sé, también ver los institutos porque siempre los pintan como súper grandes y súper diferentes a los de aquí. I encara que no acaba de tenir clar a què es vol dedicar quan siga major, sí que sap que va estudiar alguna cosa relacionada amb les ciències. No tengo, o sea, tengo que, por la rama de ciencias tiraré, pero no sé qué voy a estudiar. Ara encara queda per davant molt per decidir, però de segur que aquesta experiència serà inoblidable. Els xiquets del Sant Rafael també han vist reconegut el seu esforç. Si fa poques setmanes els contaven que havien estat seleccionats per a participar en els Premis Mise, esta setmana els podem anunciar que van aconseguir un guardó. Es van fer amb l'Accèssit. Batallant o no, del Col·legi Sant Rafael de la Pobla de Vallbona. El curs Batallant o no, realitzat pels alumnes del Centre Sant Rafael, va estar guardonat amb l'Accèssit del Premi Sambori Mice 2017, que es va atorgar el passat diumenge a un acte a l'Auditori de l'Eliana.
Fins allí es va desplaçar una representació dels alumnes que han participat en el procés de creació i gravació d'esta peça, així com alguns dels seus professors implicats en la iniciativa, que van replegar el premi pel curs realitzat dins del taller de cine. Esta iniciativa, impulsada pel centre, vol ajudar al desenvolupament de la parla valenciana dels alumnes, però des d'una perspectiva diferent i més motivadora. Nosaltres veiem que els alumnes que venen al col·legi cada vegada tenen més dificultat en el valencià, són més castellanoparlants, aleshores pensarem que tindríem que treballar la llengua valenciana en un aspecte més global, que tinguem que practicar la lectura, l'expressió escrita i l'expressió oral. Doncs pensarem en un taller que ho englobara, que podia ser el de fer un curt, un miniprojecte d'un curt. Tampoc pensàvem que anava a ser una cosa que no sabíem com anava a quedar. Han estat treballant sense saber molt bé què és el que estaven treballant, però treballant la llengua valenciana en tots els seus aspectes i en acabant ha quedat ahí reflejat en el que és la gravació, el dia de la gravació del curt, que per a ells també ha sigut una experiència inolvidable. No va ser fins després de fer el curt quan la realitzadora del taller es va explicar la possibilitat de presentar el curtmetratge als Premis Sambor i Mice. Quan ja vam veure el resultat que havíem obtingut, ella ens diu per què no ho presentem a la Mice, perquè està una part del Premi Sambori en Mice, que se valora el valencià, la llengua. Aleshores ho enviem, però mai havíem pensat que anàvem a guanyar un premi i, a més, el premi que han guanyat, perquè és un premi Accessit. A més, el Premi Accessit es crea per tal de premiar el bon treball que han fet els alumnes de Batallant o no. El jurat, el de la nostra pel·lícula, veu que també era un primer premi. Aleshores fa el Premi Accessit, que és el que tinguem nosaltres, i valora amb molt bona puntuació aquest curtmetratge. Replegar un premi sempre és motiu de satisfacció, i més quan han estat preparant el curs durant tot el curs passat. A més, ha estat una experiència que no oblidaran mai. Fer aquest curt amb els meus companys ha sigut una experiència que mai anem a oblidar, i més rebent este premi que refleja l'esforç que hem fet tots i tota la gent que està darrere del curt. Un treball que, encara que haver estat prou laboriós, els ha divertit molt i els ha portat molts coneixements nous. Hem après que entre tots hem fet un gran equip i sabem que tots podem fer moltes coses, i hem après que ja sabem treballar més o menys en equip. I també hem après com comportar-se i molt de valencià. El premi continuarà a este lloc privilegiat i esperen que continuï emplenant-se de guardons. Altres guardons que es van entregar a escolars van estar els del concurs Dibuix al teu parc, on van participar més de 250 alumnes dels centres de la Pobla. La remodelació del Parc Benjamí Sivera que prepara l'Ajuntament vol comptar amb l'opinió de tots ells. I és que estan veient alguns dels més de 250 alumnes dels centres escolars de la Pobla que han participat en el concurs Dibuix al teu parc. Ells són un dels principals usuaris del parc i és per això que des del consistori local han volgut escoltar les seues propostes sobre l'espai que desitgen. Un parc aquàtic, un castell, un camp de futbol gegant o una tirolina han estat alguns dels elements demandats. Després d'observar totes les propostes, era el moment de conèixer el nom dels premiats. Així, divendres passat, l'alcalde de la Pobla, Josep Vicent Garcia, i la regidora d'Esports, Iris Marco, van fer l'acte de lliurament dels premis, que es van repartir en 2 categories. En la categoria de primer a tercer de primària, Lorena Pallares es va fer amb el tercer premi, mentre que Ismael Martínez va quedar segon. Héctor Nieto va ser el guanyador d'esta categoria. I amb el premi ja a les seues mans, ens va explicar com havia dissenyat ell el seu parc. Este dibujo lo he planeado hacer, intentando recordar algún parque que he visitado y poniéndole algunas cosas. No tenía muchas ideas al principio, pero después al acordarme de eso ya me entraban. D'altra banda, en la categoria de tercer a sisè de primària, el tercer premi va estar per a Nacho Franco de Sant Rafael.
El segon va ser per a Nerea Romero, de Lluís Vives. El primer premi i la fantàstica bicicleta va ser per a Aaron Planells, del Sant Josep, que ens va descriure el seu parc ideal. És el parque que jo el que més volia era la tirolina i la ruleta, perquè la viu en el polideportiu i m'agrada molt. I la zona infantil és perquè sempre quan estem jugant a futbol els xicotets passen i els fem mal a passar. I això és perquè un amic, com li agradava molt això, li diu així, per a que guanyara. A més, Fabián Castro, del Col·legi Lluís Vives, va tindre un guardó especial per la seva maqueta. Amb esta foto dels premiats acabava l'acte. El grup de teatre de l'Associació Dames de Casa Tirius va oferir el passat divendres un divertit espectacle amb què gaudir i fer gaudir a la gent assistent al Cafè Teatre. A més, va estar una de les primeres activitats commemoratives del Dia de la Dona. La cita amb el Cafè Teatre del mes de febrer era amb el grup de teatre de l'Associació Dames de Casa Tirius i la gent no es va voler perdre la seva nova obra, El tio Bufanda. Van estar moltes les persones que s'aproparen amb el seu entrepà per a gaudir del sopar previ a la representació d'esta obra, on prenen a un home per mort. I les malifetes de la trama no es resolen fins al mateix final. Pues d'un senyor pobret que s'emborratxa i per mala sort el porten a casa pensant que està mort. I ahir n'hi ha un enguirigall, que si la dona, que si la filla, que si el retor, que si el metge, que no s'aclarim fins que no s'acaba. Un final on tot es resol, però segons conten els actors no queda ningú. Aclarim tot, matem fins al metge, ahir no queda ningú viu. Una obra que han estat assajant durant 2 mesos i que el passat divendres s'estrenava davant el nombrós públic assistent. 2 mesos per a ratesques a riures, no és ensaiar. Bufat, és que bufat! Però el més important en esta nit no és la trama, ni tan sols dir bé cada frase. I és que el que realment importa és gaudir i fer gaudir a la gent amb l'espectacle. Pues passar-se-ho bomba i donar perquè la gent s'ho passi també molt bé. I a veure si jugant, me fiquen la tapadora. I per les rialles del públic, el seu objectiu principal va estar més que aconseguit. Però ara, bufanda... El passat dimarts, l'aula polivalent de la Casa de la Cultura va acollir el taller Sensibilització en Igualtat. Es tracta d'un taller integrat dins dels actes commemoratius del Dia de la Dona, pensat per a treballar els conceptes bàsics de la igualtat, però d'una forma amena i divertida, convidant a la reflexió i a qüestionar-se en quina mesura la societat en què vivim determina el desenvolupament de les persones a través de la perspectiva de gènere. A més, va servir perquè aquelles persones que estaven interessades es pogueren iniciar en el coneixement de la igualtat. El taller de sensibilització de la igualtat està pensat per a donar una oportunitat a totes aquelles persones que volen iniciar-se en el que és el tema de la igualtat. Se donen els conceptes bàsics de lo que seria el feminisme, el masclisme, conceptes com patriarcat, androcentrisme, i d'una manera molt divertida, amena i mitjançant activitats i tallers. Però aquestes no han estat les úniques activitats organitzades amb motiu del Dia de la Dona. A continuació us contem totes les activitats que s'han programat. L'acte d'entrega dels Premis Igualtat va estar el lloc escollit per repartir la programació d'activitats al voltant del Dia de la Dona que la Pobla acollirà este 2017. Es tracta d'una programació molt variada en què hi ha activitats de tot tipus. Tallers, cinema, exposicions o xerrades són algunes de les alternatives que des de la Regidoria de Drets Civils han preparat. Així, el pròxim 4 de març serà el moment per al ja tradicional dinar del Dia de la Dona. A més, es recordem que les inscripcions per a esta cita ja estan obertes a la Biblioteca Municipal. En acabar el dinar es projectarà a l'Auditori Municipal el film El. El 7 de març s'emetrà un programa especial de Parlem amb la diputada provincial Isabel García i la presidenta de l'associació Per Tu, Elsa Sánchez.
I al mateix dia que es commemora el 8 de març, una taula redona omplirà la Casa Gran. A més, el col·loqui Dones Pioneres a la Pobla serà el marc on es presenta la campanya València per la Igualtat. Altra activitat estarà la visita al musical Cabaret al Teatre Olímpia el pròxim 24 de març a les 10:30 de la nit. Per poder gaudir d'aquest espectacle cal inscriure's a la biblioteca. En el mes d'abril, el dia 8, l'auditori s'emplenarà de música amb el concert especial del Dia de la Dona. També seran elles les protagonistes de l'exposició que s'inaugurarà el 19 d'abril a la Casa de la Cultura. Érase una vez, però ja no. També en abril, però el dia 26, començarà una nova activitat, els cafès tertúlia, mentre que el 29, al Rocòdrom Municipal, joves i xiquets viuran una activitat en què escalaran per la igualtat. El 7 de maig, i per tercer any, la Pobla viurà la Caminada Solidària per la Igualtat. Tot un fum d'activitats que a més continuaran al llarg de la resta de l'any. Canviem de tema, i és que l'última de les presentacions falleres es va celebrar este cap de setmana. La Falla Plaça de l'Hort va viure dissabte la seva presentació, on Ibai García, Alexandra Pitarch i Nadia Puerto van estar nomenats com a màxims representants per a aquest exercici. L'exercici faller de 2017 va viure l'última de les exaltacions falleres el passat dissabte, amb l'acte de presentació de la Falla de l'Hort. Tal com és costum, la desfilada per la passarel·la l'obria l'estendard, acompanyat tant per l'actual president com pels presidents d'honor de la Falla. Tota presentació guarda el seu primer acte per als més menuts. Abans dels màxims representants, pujava a l'escenari la Xunta Xovi. I després d'ells, la parella d'infantils majors. Fallera major infantil, Alexandra Pitarch i Asensi, i president infantil, Ibai García i Tamarit. Per fi, el teu somni s'ha complit. Per ser aquesta nit el nostre president infantil. Fallereta de la Falla Plaça de l'Hort. Obri el teu sentir de conte contat i rebràs aquesta nit un gran tresor. El ser nomenada com a fallera major infantil de tota la nostra xicalla. Alexandra i Ibai van rebre a la que és la seva cort d'honor. Les parelles de fallers i falleretes que els acompanyaran a tots els actes de la Setmana Fallera. Amb tots els xiquets ja dalt de l'escenari, arribava el moment per als majors. D'igual manera que amb els xiquets obrien els membres de la Junta Directiva. L'auditori es ficava en peu per a rebre a la màxima protagonista de la comissió per a les falles de 2017, fallera major de la Falla Plaça de l'Hort, Nadia Puerto i Cones. Miri al cel, al cim, a la mar, a les arrels i a l'horitzó, embruixada pel mirar del teu rostre en emoció, perquè aquesta nit seràs exaltada com a la nostra fallera major. Nadia va donar la benvinguda a l'acte a les diverses parelles que formen la cort d'honor. Amb la fi de la desfilada, l'auditori apagava les llums per a, de manera teatralitzada, deixar al descobert l'escenari preparat per a l'ocasió. L'escenari, ja convertit en el mercat central de València, era el lloc on Alexandra, Ibai i Nadia eren el centre de totes les mirades. President infantil, any 2017, Ibai García i Tamarit. Fallera major infantil, any 2017, Alexandra Pitarch i Asensi. Fallera major, any 2017, Nadia Puerto i Cones. Moment per a les exaltacions. El primer de tots, Ibai. El president de la Falla li imposava l'escarapel·la de president infantil i amb ella, Ibai li dedicava unes paraules al públic. M'agradaria donar les gràcies a tota la meva família, que la majoria formen part d'aquesta comissió, i els que no, també, perquè per a mi són tots igual d'importants i m'estan ajudant durant tot aquest any. Ja ho diré Correa, el dia de la meva demanar, que era el quart president de les 5 generacions.
algo que no havia passat mai. I jo, com no sabia, li vaig preguntar a mon pare: quina és la generació que falta? I ell em contestà: la segona generació, que era la seva abuelita Amparito la Dora. A ella no li feia falta ser presidenta, perquè era molt valenta i manava de tots. Diu que enseguida te pega un carxot, que era més brava, però que el volia molt. Com ja vegeu, experiència no en falta. De la mateixa manera que amb Ibai es va procedir amb Alexandra. El president li imposava la banda de fallera major infantil i ja amb ella, Alexandra tenia paraules per a tots els presents. Dur, esta banda fa que completem un sentiment faller. De tot això que sent, ja em va advertir la meva germana. Iris, tu també tingueres el privilegi de representar aquesta comissió. Sempre m'has fet saber que va ser un any molt especial i des que hem sabut que anava a ser fallera major infantil, t'has volcat en tot, sempre prop de mi. Gràcies, teta. Només faltava Nàdia. A ella també li imposaven la banda de fallera major amb tota solemnitat i amb la banda imposada li va parlar a la seva comissió. Després de tants mesos d'espera i tantes nits pensant com seria, vull poder dir a tota la meva comissió que m'haveu deixat bocabadada amb la magnífica obertura de cortines, el decorat i esta presentació que esteu muntant. Com sempre, impressionant. Gràcies, gràcies i moltes gràcies. El compte ja ha començat. Ja es pot respirar l'olor a pólvora i veure els colors de la Nostra Senyera. Ja podem caminar per els carrers del poble amb els monuments ja plantats i la música sonant. I tot això acompanyada de la meva cort, que són amics i amigues que han estat sempre al meu costat. Xics, xiques, la festa ja està així. Vosaltres sabeu qui sou i no necessito presentació. Haveu estat en cada moment, animant-me, fent-lo més fàcil i més bonico. Sempre teniu paraules per a mi i somriures. Els tres màxims representants reberen junts al centre de l'escenari el recent nascut de la Falla, en la que per a ells era la primera presentació de les seues vides. I des que acaben d'arribar els que porten tota una vida. Les falleres majors de la Pobla, Paula i Maite, pujaven per primera vegada a l'escenari per a imposar els bunyols d'or amb fulles de llorer i brillants a Eva Maria Tamarit i Mari Carmen Sant Fèlix. I tant Alexandra, Ibai i Nàdia tingueren les afectuoses paraules dels seus mantenidors. Ja és realitat. No et pergues cap detall, que això passa volant. I tingues ben clar que al teu costat anem a estar. Arribava la presentació al final amb el moment dels discursos per part de les autoritats. Primerament, torn per al president de la comissió, Matías García. Ja podeu veure que esta vespre per nosaltres és molt important. A mi este acte és dels que més m'agraden per dues coses. Primer perquè la Falla està involucrada, però no se podeu imaginar les persones, des d'escenari, protocolo, des de les mares que es vesten. Serà 50-60 persones treballant durant 2 mesos. Pareix mentira que tant de temps, però clar, això és després de treballar i tot s'ha de començar 50 vegades, s'ha d'acabar 50 vegades. No és com quan m'emprèn a treballar, en el dia li contis més, però així és cada dia un poquet, el qual fa que tots tinguem que estar durant molt de temps treballant. Al final s'endugam el reconeixement, estem al mig, poques persones, però vos tinc que dir que aquestes persones som algú perquè al costat tenim moltíssima gent que estan treballant. Seguit a Matías, discurs del president de Junta Local, Fran Esteban. Nàdia, Alexandra, Ibai, teniu un escenari meravellós que ha costat molt d'esforç durant tota la setmana, i soc tèstic, muntant aquest escenari, per a que tingueu aquesta presentació magnífica. I per supost que sou unes representants magnífiques, disfruteu, i tu també, Ibai, disfruteu. Ibai, antes de que naixeres ja tenies el tratge, ton pare te l'havia comprat ja, sinó que dus les falles en la sang, disfruteu. I res, donar-vos l'enhorabona a la Falla de l'Hort, tinc el cor partit en esta falla, us adoro, tinc tota la família així dins, i sou una gran comissió. Continueu així, un bon treball. I després del discurs de Fran, paraules per part de Josep Vicent. Agrair-vos moltíssim a tots
la faena que feu per la festa, la faena que feu per la nostra cultura, per les nostres tradicions, per el nostre esport, absolutament per tot, per participar en cada acte que Frank vos convoca. Bueno, molt agraït perquè realment feu festa per al poble i això és d'agrair. El segon, que la responsabilitat que tenim després de la declaració de les falles com a patrimoni material de la humanitat és una responsabilitat forta. Heu d'estar a l'altura, tots els valencians, tots els fallers de la Pobla, d'altres llocs, hem d'estar a l'alçada d'aquesta exigència d'obrir-se i de compartir aquesta festa i que siga la festa de tots. Tant quan la feu dins del casal com quan deixiu al carrer, és una gran festa. Per a tancar l'acte pujaran a l'escenari els representants de les festes del barri de Sant Josep, els clavaris de la Verge del Rosari i la resta de comissions falleres de la Pobla, juntament amb les Cors d'Honor i falleres majors de Junta Local, Paula Zarzo i Maite Botxons. Amb l'acte d'exaltació d'Ibai, Nade i Alexandra, es tanca el capítol de presentacions falleres de l'exercici de 2017 per a deixar, des de ja, pas als actes més multitudinaris i populars de la festa fallera, una festa que ja està a punt de començar. Veiem ara les activitats culturals i d'oci previstes per als pròxims dies. El dissabte tindrà lloc el tradicional dinar en commemoració del Dia de la Dona. Per poder anar cal inscriure's prèviament a la Biblioteca Municipal. També el dissabte tindrem cine a l'Auditori Municipal. A les 6:30 i a les 10:30 es projectarà la pel·lícula El, un film no recomanat per a menors de 18 anys. L'entrada serà lliure si es presenta el tiquet de dinar de la dona. Ja a la nit tindrà lloc un dels actes fallers més esperats, el concurs de playbacks preparats per les comissions falleres de la Pobla, que començarà a les 10:30 de la nit al pavelló esportiu municipal. Continuant amb els actes fallers, el diumenge des de les 12 del matí es podrà visitar l'exposició del ninot. Allí els ninots grans i infantils de les 7 comissions de la localitat competiran per a convertir-se en l'indultat d'este any. Ja a la vesprada, enfront de les portes de l'Ajuntament, serà el moment del començament de les festes josefines. Primer, a les 7 de la vesprada es lliuraran els premis de ninots indultats, fotografia i llibret, mentre que a les 7:30 l'acte de la crida donarà inici oficial a la festa fallera. També a la vesprada de diumenge, l'Auditori de la Casa de la Cultura acollirà la gala solidària del Mirall Camp de Túria. La cita és a les 7 de la vesprada i té un cost de 5 euros. Dimecres que ve, Dia de la Dona, es commemorarà amb un col·loqui sobre dones pioneres en el seu àmbit de treball i després es presentarà la campanya Valencià per la Igualtat. Tots dos actes es realitzaran a la Casa Gran des de les 7 de la vesprada. Obrim el bloc d'esports i ho fem contant-los que el Vallbonense va tornar a guanyar esta setmana al camp del Montcadense. Els de Dura continuen una setmana més al segon lloc de la classificació. Després de la important victòria de la setmana passada en casa enfront del Godella, el Vallbonense es desplaçava fins a Montcada per a enfrontar-se al Montcadense. Per les coincidències en l'equipació, el Montcadense té el mateix equipatge que és de la Pobla, el Vallbonense va vestit de taronja i negre. El partit va començar coster amunt per als de Durà. Al minut 13, el Montcadense es ficava per davant al marcador amb un gol de Cristian. Però 8 minuts més tard, al 21 de partit, Joan empatava, marcant el primer al seu compte personal de la vesprada. Tot el que el partit s'havia ficat complicat començava a planar-se per al Vallbonense, que en el minut 24 marcava l'1-2. Miguel veia porta i li pegava la volta al marcador. Pareixia que el Vallbonense estava embotxit, ja que al 35 Joan tornava a vore porta, marcant el tercer per als nostres i fent que al pas pels vestidors el partit quedés pràcticament sentenciat, amb l'únic inconvenient d'haver de jugar la segona part en 10 jugadors per l'expulsió de Manu al 44 per doble groga. La segona part va començar amb la retallada per part del Montcadense, que feia el 2-3 al minut 52, marcava Ivan Sanz per als de Montcada.
però l'esglai va durar només un minut. Just el que Joan va tardar en fer el hat-trick, 2-4 al marcador i partit quasi sentenciat. Per al futbol, fins a la fi, no es deu de cantar victòria, ja que al 89 José Manzano feia el 3-4. Tot això unit a que els minuts de descompte, els de José Luis Durà van jugar amb 9 futbolistes fins al xutli final, el que es preveia fàcil va tindre un extra de patiment per a sumar 3 nous punts. Amb esta nova victòria, el Baibonense continuarà una setmana més segon de la classificació, 2 per davant del tercer, el Godella, i a 5 punts del lideratge, que és per al San Antonio de Benajever. Esta setmana, per a disputar la 23a jornada, el Baibonense jugarà al Mas de Tous contra los Silos. Les millors pales de tota la comunitat es van donar cita al pavelló dissabte passat, un campionat autonòmic que va deixar 2 pòdiums per al club local. La Pobla va ser la seu del campionat de tenis taula autonòmic escolar, una competició que quedava emmarcada dins de la 35a edició dels Jocs Esportius organitzats per la Conselleria d'Esport. Les millors pales de les províncies de Castelló i València es disputaren este important campionat al pavelló d'esports. Con motiu del 35 Jocs Esportius Escolars de la Comunitat Valenciana, celebrem avui dissabte 25 el campionat escolar, com t'ha dit, i n'hi ha 40 jugadors i jugadores en les categories d'infantil, masculí i femení i cadet masculí i femení també. La nova directiva del club de tenis taula, encapçalada per Miquel Requena, s'ha marcat com a objectiu la major promoció i difusió del tenis taula possible, especialment amb els més menuts. Per al seu projecte, l'escola, és a dir, el futur, és el més important i tindrà a casa competicions d'este tipus és una motivació per als alumnes. Estem molt bé, havent jugat a vora de 25 xiquets, la nostra intenció eren 20, ja tenim 25, i va vent en popa perquè avui mateix ne tenim a 6 jugadors jugant entre infantils i cadets. Ja sigui en campionats autonòmics, provincials o tornejos de qualsevol índole, s'intenta que aquestes joves promeses competisquen el màxim nombre de vegades possible. Per això, fer-ho a casa és una motivació extra per als xiquets. Jo porto 2 anys així en la Pobla i jo crec que he millorat sobretot en la forma d'agarrar la pala i de donar-li, perquè abans que no sabia ni agarrar-la i ja ara estic competint, jo crec que he millorat bastant. Jo porto un poquet més de mig any i abans no sabia fer tops, ara sí que sé, i abans em movia, no em movia en lateral, em movia caminant normal i ara això, he millorat en això, ara em moc lateral. Jo porto com uns 6 mesos o més i crec que he millorat quasi en tot, perquè abans no sabia quasi donar-li a la pilota i he millorat la dreta i el revés, i això. I part del treball del club de tenis taula està començant a tindre els seus fruits, inclús en les més altes esferes competitives. La passada setmana, el jugador del club, Sergi Gómez, va anar a Valladolid a jugar el campionat nacional i va ser 9è classificat a un campionat en què només va perdre front al campió. Molt bé, la veritat, vaig quedar 9è. En grups em vaig quedar segon, vaig guanyar tots els partits menys a un que era molt bo, Marc Miró. Vaig perdre 3-1, vam fer un molt bon partit. Després me va tocar a un d'Esparreguera, d'allí de Catalunya, que el vaig guanyar el 3-0 amb facilitats. Després, en octaus, ja em va tocar contra els millors, un primer, Pau Lloret, i ahir va jugar molt bé, vaig tindre ahir, però per la sort vaig perdre 3-1. Aleshores, després vam jugar del 9è al 16è i vaig guanyar i vaig entrar entre els 9 i els 12, vaig guanyar, aleshores va tocar del 9è al 10è post, que vaig guanyar Alberto Pomares, un de Damadells, que em va fer quedar 9è. Pel que respecta al resultat del campionat autonòmic, el Club Tenis Taula de la Pobla va obtenir molts bons resultats. A la categoria cadet masculí, Ernest Rodrigo va ser tercer classificat i en infantil masculí, Sergi Gómez va ser segon, al caure derrotat a la final per Ivan Martín, de la Pobla de Farnals. La regidora d'Esports, Iris Marco, va fer el lliurament dels trofeus de totes les categories a l'acte que va tancar aquest campionat celebrat al pavelló d'Esports.
El campionat de pilota fallera va arribar a la seva fi el passat diumenge. 5 interessants finals que es van jugar al carrer Colón. Un any més, el carrer Colón era l'escenari escollit per a jugar les finals del campionat de pilota fallera. Poder jugar al carrer principal del poble és un privilegi que cada any es reserva només per als millors equips, un dia d'esport i festa fallera. De 7 comissions que té la Pobla, 5 estaven representades a les diferents finals de cada categoria, un fet que va omplir de gent el carrer per tal d'animar els jugadors. A les 10 era el va de bo per a la final infantil, amb l'equipatge blau, l'equip de Josep Antoni, Ivan i Natàlia, a la recerca del títol de campions contra l'equip del Trinquet, que de roig van jugar amb Òscar i Salva. La parella del Trinquet no va donar cap opció a que la final fos emocionant i guanyaren per la via ràpida, per 0-30. La partida ha sigut una partida renyida, bona, perquè per el simple fet de fer una final amb aquest carrer és molt bonic i una partida... Està molt bé, està molt bé per a la final. La següent final en disputar-se va ser la de tercera, Trinquet A contra Cervantes B. De color blau, Roberto, Hilario, Manu i Antonio, i els trinqueters amb la faixa roja jugaren amb Rodol, Antonio i Pachi. Als primers jocs la partida va ser igualada i molt disputada, però els de Cervantes van ser els que en tot moment portaven la iniciativa i la igualtat inicial la trencaren quan arribaren al 40-25, una renta suficient per a proclamar-se campions. Pues la valoración es que la verdad que nos ha costado entrar en juego a los dos equipos, hay que entenderlo porque al ser la final los dos equipos estábamos muy nerviosos. Ellos han empezado a cogerse la partida, a cogerse, nosotros hemos decidido entrarle al aire a todas las bolas y al final nos ha salido bien el invento y estamos muy contentos, la verdad. Tercera partida del matí, final de la segona categoria. És del Trinquet D i Josep Antoni C a pel títol, després de tot un any jugant un bon campionat. L'equipatge de color blau per als de Josep Antoni, que jugaren amb David, Miguel Ángel i Javi Castillo, i amb la faixa roja és de la falla del Trinquet, Manuel, Kevin, Adrián i Diego. Sense cap dubte, va ser la partida més emocionant del matí, un duel on els restos de cada conjunt van jugar al límit en cada 15. Josep Antoni va ser l'equip que va començar amb més força la partida, però els del Trinquet remuntaren i van arribar a estar 30-40, però els de la falla dels xiquets no havien dit l'última paraula i empataren a 45. Un esforç final que no es va valdre per a culminar la remuntada. Ens ha faltat un 15, però hem anat per davant, però al final ens han remuntat i ha estat uno sí, uno no, i al final donar la bona a Adrián i a tot l'equip per el gran campionat que han fet i els segons és que hem passat a la final. Més alegria en l'equip del Trinquet. Manuel, Kevin, Adrián i Diego es proclamaren campions de la seva categoria. Molt renyida, ja ho sabien que anava a estar molt renyida, anaven ells abans, després els agarraven, després es ficaven ells, molt renyit. Va ser una final molt bonica, I ara esperem que l'any que ve en primera, en la màxima categoria, a fer-ho bé també i aguantar-se ahí i intentar arribar al millor possible. Amb la penúltima partida es decidiria el campionat femení. Molta expectació al carrer per tal de veure quin conjunt seria el millor de tots els equips de dones del campionat. Enguany, les campiones anaven a eixir de la partida entre Mercate i Cervantes E. De blau es presentaren les de Cervantes, Paula i Andrea Torrent. Llum, Estefania, Olga i Estela, les representants del Mercat, jugaren de roig. Els dos equips van fer tot el possible per tal de guanyar la partida i qualsevol dels dos equips pogués ser campió. Les de Cervantes, a última hora, van saber temperar els nervis i tancar els seus 15 per a proclamar-se les campiones del 2017 per 50-40. La veritat és que estàvem molt nervioses, al final han començat traguent elles, hem aconseguit trencar un xoc i anar jugant, i la veritat és que jo m'ha divertit molt, donar-li enhorabona a l'altre equip perquè també ho han fet molt bé i no sé, que l'any que ve més i millor. Això. Ja només quedava una partida per a tancar el 13è campionat, la de més nivell, la que anava a decidir el campió de primera. Tal com ha corregut la majoria d'anys des que el campionat es disputa, el títol anava a anar-se'n cap a la falla de l'Hort o cap a la del Trinquet. En faixa blava jugaren els de la falla del Trinquet, Àngel, José i Manu. Els de la falla Plaça de l'Hort van vestir de roig amb Emilio, Aitor, Iván i José Alejandro. L'equip de l'Hort va portar la iniciativa de la partida des del principi, però els del Trinquet no deixaven espai a que el resultat se'ls complicara. Però això només va ser al principi i no pogueren aguantar el ritme fort que a poc imposaren els de l'Hort.
Home, doncs la partida estava complicada des del primer moment, hem pres fins a mitjan partida aguantant prou bé el resultat i el saque i el resto, però quan ells ens han apoderat, nosaltres hem desunflat un poc, ells han vingut amunt i ens han guanyat la partida. El campionat ha estat bé, la final també. Des de la Falla Plaça de l'Hort tornaven a proclamar-se campions, esta vegada per 25-50. Bueno, ha sigut una partida al principi complicada, estàvem molt nerviosos, han perdut 3 xoguers, però després quan s'ha estabilitzat l'assumpte, pues ha eixit el que és este equipo, que és un equipo campió. Amb la celebració dels fallers de l'Hort amb els seus jugadors campions, es tancava un any més el campionat de pilota fallera, organitzat per Junta Local. El pròxim, la 14a edició, tornarà a partir de setembre. I fins ací l'informatiu d'avui. Nosaltres tornarem dijous que ve amb tota l'actualitat dels pròxims dies. Que tinguen una bona setmana i els esperem. Adeu!